Depèn del dia, els caps de setmana són més forts, però posem una mitjana de 4 a 5 comandes diàries. I la veritat és que estem aconseguint de suplir els clients, diguem, restaurants amb les comandes per internet. Aquesta iniciativa el que fa és que deixem de ser esclaus de les cooperatives o de les grans multinacionals, de vendre aquell producte que no saps quan el cobraràs, que no li donen cap valor, i nosaltres estem fent un producte bo, un producte que té moltes qualitats, i d'aquesta manera li podem ensenyar amb un preu raonable al consumidor, diguéssim, final, a la gent que està a casa i que necessita oli. Estem veient que hi ha una altra manera de vendre el producte, i aquesta altra manera crec que és més profitosa tant per nosaltres com per al consumidor final.